És possible que molts de vosaltres penseu que aquest sistema del laberint posa en competència directa un pobre roure jove amb un terrible esbarzer, però la veritat és que la que és una competidora ferotge per als arbres petits és la gramínia. Veieu aquí aquest roure està trasplantat en una zona d'herbassar i podeu veure com la seva supervivència és bastant molt més difícil. Li toca el sol directament i les seves arrels han de competir contra una xarxa d'arrels provinents de les gramínies. En comparació amb els arbres que tenim en convivència amb l'esbarzer,